Les autoritats sanitàries vigatanes demanen molta precaució durant el Nadal, tot i la baixada de casos. Frederic Amat omple l'albergueria amb 7 pintures de gran format ideades expressament aquest 2020. 5 noves empreses s'han establert a Torelló malgrat la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19. Bars i restaurants de pobles petits no veuen viabilitat als seus negocis amb el confinament municipal. L'alcaldessa de Vic, els responsables del Consorci Hospitalari de Vic i les directores dels dos centres d'atenció primària de la capital d'Osona han comparegut aquest dijous per fer un tercer balanç de l'estat de la pandèmia a la capital d'Osona. Les dades han millorat respecte a les dues últimes compareixences, però la situació continua sent pitjor que al final de la primera onada. Les dades actuals, tot i que han baixat respecte a l'octubre, són més altes que els mesos posteriors a l'estat d'alarma. Com a Catalunya i com a ciutat de Vic, les dades s'estan recuperant i potser la situació evidentment està millorant, si no, no hi haguéssim pogut entrar. I tot això, ara veurem doncs, la situació que tenim a la ciutat, però sí que és veritat que jo aquí voldria enviar ja un missatge sobretot de responsabilitat per tota la ciutadania, perquè si comencem aquesta desescalada que molts sectors esperaven i que potser pel ritme de la ciutat era necessari, també hem de ser molt conscients de que encara estem dintre d'una pandèmia, que els riscos de salut encara són alts i que el que menys ens agradaria és haver d'anar enrere. No? Per això aquest crit de molta prudència, molta cautela, molta responsabilitat per part de tothom. Aquesta setmana Vic ha deixat de ser la ciutat amb més afectació pel coronavirus de la comarca. Manlleu li ha tornat a prendre el relleu. Tot i així, les autoritats sanitàries de la ciutat reclamen que la població sigui curosa, sobretot durant les festes de Nadal. A l'Hospital Universitari de Vic encara hi ha 36 pacients ingressats amb Covid-19 i 7 de les 17 persones que necessiten cures intensives no han requerit intubació mecànica invasiva, de manera que han alliberat pressió assistencial. L'hospital també ha pogut recuperar activitat quirúrgica i assistencial que s'havia perdut per controlar l'augment de casos de Covid-19. En aquests moments, doncs, tots hem vist la necessitat, no?, de que, tot i estar tots molt cansats, doncs, fer aquesta activitat quirúrgica i tornar a recuperar-la el més abans possible. I és més, estem fent activitat quirúrgica no només la ordinària, sinó també estem fent sessions extraordinàries. Per tant, seguim operant els dissabtes al dematí amb operacions convencionals, vull dir, programades, i també estem fent activitat programada a les tardes. Per tant, estem fent més del 100% de la nostra activitat per intentar recuperar, doncs, tota aquella activitat que no s'ha pogut fer tant ara com a la primera onada, per intentar tancar l'any amb disminuint al màxim les llistes d'espera. Els centres d'atenció primària com a primers aturadors del COP també han vist reduïda l'activitat de la pandèmia i expressen que els nous mecanismes de detecció han ajudat a evitar més contagis. Estem utilitzant els testos ràpids, que ens van bé sobretot pels simptomàtics, val? Per a les persones que tenen símptomes de menys de 5 dies ens els troba molt bé i per tant podem de seguida tallar molt ràpid la cadena de contagi, fer l'estudi de contactes, no? I també fem PCRs en aquells casos que estan indicats, no? També tenim una mica la sospita, que és el que dèiem abans, que potser els testos ràpids pels contactes no ens acaben d'anar tan bé, però igualment són persones que han de fer el confinament i per tant en aquest sentit tampoc ens preocupa excessivament, però sí que és veritat, no?, aquesta impressió que tenim. Jo m'afegeixo a una mica a les recomanacions de prudència, és a dir, estem molt cansats, això ja tothom ho reitera i és veritat, no? Però sí que intentem que no vingui aquesta tercera onada, i això no és responsabilitat només evidentment del que fem nosaltres, sinó que és responsabilitat de tota la societat, i hem de ser conscients, no?, de trobar aquest equilibri entre el que ens ve de gust fer i el que realment podem fer per evitar que vingui una tercera onada, perquè si no serà inevitable, no? Totes les institucions han insistit en recalcar que la societat tingui prudència a l'hora de fer trobades per evitar una tercera onada del coronavirus. L'albergueria és la seu escollida per fer arribar a Vic l'obra de Frederic Amat.
L'exposició, curada des de la sala HVIC, mostra 7 pintures de gran format creades aquest any 2020 i pensades expressament per l'espai d'exposició final. La tècnica, creant el pigment negre a partir d'ossos calcinats i el blanc a base de carbonat de calci, requereix una gran cura i perícia. Sí, jo crec que és com una suite, no? Has d'entrar aquí, deixar-te imbuir per aquesta pintura, el lloc que ho convida, si tot hi ha un banc per seure's i meditar, en fi, fa una mica d'introspecció. No és una obra que puguis venir aquí, hola, hola, passar, sinó que demana una complicitat. L'obra, si no hi ha una gent que se la miri, pràcticament no existeix. En canvi, aquesta precisament és una obra per mirar, reflexionar, és un lloc d'acolliment, penso que és, bueno, és que la pensada expressament. Allà t'ha fet moltes escenografies també, llavors domina molt l'espai i ha fet les 7 peces a la mida exacta que s'esqueien aquí, etc. Vull dir que penso que és per disfrutar, és una exposició per gaudir. Frederic Amat és un dels artistes contemporanis més destacats de Catalunya i ha exposat diverses vegades a Vic. De fet, des del passat setembre, a l'Espai Llibres de la mateixa sala HVIC es pot veure un recull de llibres d'artista del mateix Amat. I llavors ha estat treballant tot un any, pràcticament, amb molta intensitat aquest any, abans de la pandèmia, amb aquesta obra, que ell en diu obra negra, són 7 peces en realitat, són 7 pintures, però ell les considera una unitat. Formen part d'una... amb el negre, que està treballat a partir de pigment d'ossos cremats, que és un negre molt intens, un negre mat molt potent, i llavors en blanc de calç per accentuar això. És com pràcticament una suite. Jo crec que dintre la seva trajectòria, aquesta obra negra de les 7 peces serà una obra important dintre del seu treball. L'exposició s'ha inaugurat aquest dijous i es podrà visitar els divendres, dissabtes i diumenges i festius fins al dia 24 de gener de l'any vinent. Torelló ha plantat cara a la crisi provocada per la pandèmia. En els últims mesos, 5 establiments han aconseguit obrir les seves portes al públic en aquest municipi. 3 d'elles ho han fet a la Plaça Nova, un espai immillorable per començar. Aquests projectes empresarials, a més, tenen un denominador comú. Els han engegat dones. És el cas de la Berta Dot i la Mar Villegas, de 29 i 39 anys respectivament, i que s'han llançat a l'aventura emprenedora en un moment de màxima dificultat. M'ha sortit l'oportunitat d'aquest negoci i jo estava en un moment molt bo per emprendre i ha coincidit en el moment de la pandèmia. I res, al final vaig decidir a llançar-m'hi, malgrat la situació. De fet, abans de que ens confinessin, s'havia estat comentant l'opció d'agafar el negoci i jo havia dit que no. I mira, després suposo que el confinament va donar... per donar-hi més voltes, també vaig estar aprofitant per fer formació en emprenedoria i al final, bueno, va costar molt la decisió, però m'hi vaig acabar llançant. Jo havia fet disseny de moda i treballava amb cine a televisió fent vestuari. Vaig tenir un fill i la vida a la ciutat ja no era tan fàcil com fins a aquell moment i el plantejament va ser de tornar al poble on havia nascut per tenir la família a prop i una mica més d'ajuda. I el fet d'instal·lar-me aquí va ser quan em vaig plantejar quines opcions tenia, no?, de fer aquí al poble. Lògicament la meva feina era impossible i anar a treballar a Barcelona cada dia o jornades d'aquestes tan llargues amb un nen petit era agotador. Des de la Regidoria de Promoció Econòmica de Torelló recalquen que són un poble molt actiu socialment i que això ha fet que la gent del poble aposti per obrir-hi negocis. La realitat de dia d'avui és que hem crescut, tenim en pocs mesos 5 activitats comercials noves, però és que en tenim d'altres en projectes que hi estem treballant i els estem acompanyant i que creiem, doncs, que acabaran també sent noves obertures de negocis. Vull dir, hem descobert aquests últims mesos pues, un comerç de proximitat, un comerç de qualitat que tenim a Torelló, i ha donat temps, o sigui, un temps forçós, però han tingut l'oportunitat d'analitzar més, no?, aquestes idees que ja tenien i com les podien desenvolupar aquí a Torelló. En els últims anys, Torelló ha viscut el tancament d'alguns negocis històrics per falta de relleu generacional, però amb aquestes noves obertures sembla que la vida comercial ha tornat al poble. Actualment, a Torelló encara hi ha 54 locals comercials buits que representen un 17% del total.
Els pobles petits i micropobles de Catalunya han tingut una problemàtica afegida a l'hora de fer la reobertura. No només les temperatures baixes han fet enrere possibles clients. Els llocs amb menys habitants, l'afluència de visitants i turistes, ha ajudat durant molts anys a mantenir els seus negocis. Ara, els caps de setmana, els visitants no poden arribar-hi i els bars i restaurants se n'han ressentit. On vivim nosaltres, una terrassa, a més sembla ja una cosa ben absurda, no? L'altra mesura de treballar un 30%, si qualsevol persona que agafi una calculadora, treure gent d'ERTES, sobretot de dilluns a dijous, perquè el divendres ja tenim tot el que és el confinament aquest municipal. Nosaltres vivim en un poble de 500 o 600 habitants. No podem viure amb la gent d'aquí. Amb les noves mesures, les terrasses han pres protagonisme, però s'han topat amb l'arribada del fred i les previsions de pluja per a la resta de la setmana. Amb els clients habituals del poble només, el negoci és insostenible. Tots els restaurants que són de pobles així petits, no pots, evidentment, no pots treballar amb la... que ja tenim el nostre públic d'aquí, però és insuficient. Això no li pots demanar a la gent del poble que vinguin aquí cada àpat, no? Nosaltres estem... Només ja amb la fase zero, en l'altre confinament, només encara que a Barcelona no vingui gent, nosaltres, el nostre públic ja és d'aquí, de la comarca, de Vic, de Manlleu, del Lluçanès, però amb aquest confinament que ens han fet des del divendres a les 6 del matí fins al dilluns a les 6 del matí, fins i tot això ens ha perjudicat estar amb el menjar per endur, perquè si el cap de setmana fèiem això del menjar per endur, que ja realment és un pedaç això del menjar per endur, és res, pues ara ja no pot vindre ni la gent dels pobles del costat a buscar-ho. Bars i restaurants hauran de continuar esperant per tornar a treballar al màxim rendiment. Mentrestant, demanen que no se'ls deixi morir.